amb el Miquel Iceta, el primer secretari del PSC. Molt bona tarda, senyor Iceta. Benvingut al Catalunya Opina. Molt bona tarda. Bona tarda, senyor Iceta. Estava parlant amb el doctor Gallardo de les residències. No? Una llàstima, lamentablement, no? Això que ha passat a les residències. Doncs sí, perquè jo crec que tots estem descobrint ara que sembla que haguem tancat a la nostra gent gran, els pares, els avis, en uns llocs i després ens haguem oblidat d'ells, no? I malauradament és una situació que es dona en el conjunt de comunitats autònomes i en el conjunt de països. Per tant, és un mal molt, molt endèmic en aquest cas també. I potser hem oblidat, ho deia el doctor, la vessant més sanitària d'aquestes residències. Eren residències d'assistència, de fer companyia, d'acompanyar la gent que ja no es val per si mateixa, però potser hem oblidat també que són persones amb unes necessitats sanitàries molt, molt determinades, molt importants, i que, per tant, podien ser víctimes especials, diríem, d'un virus com aquest. I això és el que hem descobert al llarg d'aquestes setmanes i que ara ens està preocupant moltíssim a tots. Hauria d'establir exactament què ha passat i, sobretot, què podem fer de cara al futur per prevenir circumstàncies com aquesta. Recordin els telespectadors que poden trucar al telèfon 93-667-0022 i participar al llarg d'aquest programa. Senyor Iceta, estem a l'actualitat màxima en aquest moment, està al Congrés de Diputats i, evidentment, el doctor Gallardo ens deia que sí que està d'acord amb l'estat d'alarma. Seria un error absolut e imperdonable no continuar amb l'estat d'alarma? Jo crec que sí, jo coincideixo amb el doctor. El que hem après és que necessitem mantenir les distàncies, concentrar molt els fluxos de persones mentre el virus encara estigui tan escampat i tingui aquesta capacitat de contagi tan gran. I l'única manera de poder limitar els moviments i les activitats econòmiques i d'altres és precisament en un estat d'alarma. I és per això que jo crec que és imprescindible que el Congrés renovi l'autorització que li ha demanat el govern d'Espanya. Afortunadament sembla que hi ha una majoria suficient perquè s'aprovi aquesta pròrroga. I què en pensa que el Partit Popular, el principal partit de l'oposició, no recolzi, perquè ja he escoltat el senyor Casado, que s'estendria, que no recolzi en aquest moment al govern central? Mira, a mi em sembla molt, molt malament, però voldria explicar una mica. És que el Partit Popular és un partit de govern. Governa moltes comunitats autònomes. Ha governat Espanya i aspira a tornar-la a governar. Així com hi ha partits que, per dir-ho així, poden xiular o fer que no van bé ells o que la seva abstenció en el fons és menor, jo crec que el Partit Popular no es pot refugiar en aquesta posició. Curiosament, ells que eren partidaris d'un confinament més estricte, que estan demanant al govern d'Espanya que faci de comandament únic, estan demanant i exigint, i en canvi no són capaços de proporcionar l'única eina que li permet al govern d'Espanya intentar regular la circulació de la gent. Perquè també és veritat, confinar, que és el que estem fent, és a dir, prohibir a la gent que es bellugui com voldria o a les empreses que treballin com voldrien, és una restricció de dret. No es pot fer de forma arbitrària o capriciosa. Hi ha d'haver un encaix, una base legal jurídica on fer-ho. I a la nostra Constitució, doncs, realment no tenim un altre instrument que no sigui aquest estat d'alarma per permetre que el govern intenti ordenar, per dir-ho així, els fluxos, no? I des d'aquest punt de vista jo crec que l'actitud del Partit Popular és especialment irresponsable i sentit contrari. Hem d'agrair que hi hagi partits com Ciudadanos o el Partit Nacionalista Basc que hagin decidit fer un esforç de responsabilitat i fer costat al govern i, efectivament, negociar el seu suport a canvi de millores que ells consideren que calia introduir en aquesta gestió de l'estat d'alarma. Vostè creu que, senyor Iceta, el govern de la Generalitat està recolzant d'una manera positiva al govern central? Està per el treball? Mire, jo li he de dir que jo el que he vist és que el govern de la Generalitat sembla moltes vegades més interessat en marcar una distància, en marcar una controvèrsia, que no pas a col·laborar. El que passa és que jo crec que tots hem de fer un esforç ara de posar-nos a treballar per la feina i, per tant, a mi no m'agradaria ara entrar en una fase de crítiques a tort i dret, no?
Jo crec que el govern de Catalunya, que també va ser un govern que es va distingir per l'exigència d'un confinament molt estricte, ha entrat avui amb la contradicció de no voler prorrogar l'estat d'alarma, que és l'únic que pot permetre decisions que restringeixin la circulació. Per tant, jo crec que el govern de Catalunya, més que explicar el que fa amb les eines de què disposa, s'ha dedicat més a criticar el que fa malament, en la seva opinió, o no fa el govern d'Espanya. Jo crec que s'han equivocat amb aquesta actitud. Vostè i el senyor Torra parlen, tenen una comunicació en aquest moment davant d'aquesta situació, es truquen? Miri, molt poc. El president Torra va fer una videoconferència amb els presidents dels grups parlamentaris. Després vam tenir una sessió de control al Parlament ja fa uns dies. Jo li vaig enviar una carta demanant-li i posant-me a la seva disposició per fer un pacte català per la reconstrucció social i econòmica, i me l'ha contestat, però encara no hem concretat com posar-nos a treballar. Per tant, tinc relació, però probablement no la relació que hauríem de tenir més estreta i col·laborativa en un moment tan especial com el que estem travessant. Tal vegada aquest pacte català del que parla serà important perquè l'economia catalana no es refarà fins al 2022, això positivament. Per tant, vostès hauran de xerrar i molt i anar a una, penso jo, no sé. Doncs realment, precisament per això, o per la dificultat que hem viscut i les dificultats que encara han de venir, és tan important que els partits ens posem molt d'acord en com treballar i fer-ho conjuntament. Renunciar al que pot ser la tentació de trobar ara doncs, molts elements de crítica envers qui governa. No? Perquè jo crec que els ciutadans el que més valoren és que els partits diguem la veritat i treballem plegats. I per tant jo crec que és molt important dir-li a la gent, que prou ho sap, que estem en una situació molt difícil, que les conseqüències econòmiques i socials poden ser molt grans i a més es poden allargar molt de temps. Vostè parlava de l'any 22. Tant de bo en un dos anys aconseguim recuperar el nivell d'activitat que teníem, però serà molt difícil perquè probablement el retorn amb això que ara en diuen la nova normalitat serà llarg i a més aquesta nova normalitat potser s'assemblarà poc a l'anterior. Estem parlant de sectors econòmics importantíssims, la restauració, el turisme, el comerç, que costarà que reprenguin el fil de l'activitat. Potser algunes o moltes empreses que han hagut de cessar amb la seva activitat ja no la reprenguin. I per això convé mobilitzar molts recursos per intentar fer una espècie de pont fins a aquesta nova situació que ha de venir i realment entre tots decidir quines són les prioritats i on és més útil que fem aquest esforç col·lectiu i comú. I això ens agradaria a nosaltres, per això no només hem fet una petició, una sol·licitud, una carta, sinó que hem preparat també un document amb el que són les nostres aportacions, sempre obertes i a l'espera de poder-les contrastar amb les d'altres, però amb les ganes de ser útils. Perquè aquests dies que els polítics estem també doncs, confinats, el sentiment que més tens és d'una certa impotència. T'agradaria poder ser més útil, fer més coses. I jo crec que els que estem a l'oposició tenim una obligació de posar-nos a disposició dels governs per intentar ajudar amb el que calgui. Senyor Iceta, aquí vostès estan a l'oposició a Catalunya, però el govern central són els que lideren. Aquest problema en què, escolti, deu ser molt difícil, vostè que coneix molt bé el senyor Illa, deu ser tan difícil gestionar, i els ha tocat a vostès, als socialistes, gestionar aquest episodi històric. Digui'm una cosa, senyor Iceta, el senyor Illa, que el veig cada dia, tot formal, tot seriós, coherent moltes vegades amb tot allò que diu, deu estar passant malament? Ho deu estar passant malament, no? Miri, és molt conscient de l'enorme responsabilitat que té. I des d'aquest punt de vista, segur que bé no s'ho està passant, segur que còmode no ho està. Però jo que conec en Salvador des de fa bastant de temps, és un home tan conscient de les seves responsabilitats, tan responsable, que està posant, i jo crec que es veu, tot el que sap i més per intentar fer les coses bé. Jo crec que és una persona que per la seva experiència amb la gestió pública, per la seva formació de filòsof, és una persona que està especialment preparada per un moment així.
perquè és capaç de prendre distància, és capaç de no perdre els nervis, és capaç de mantenir el respecte envers la ciutadania, la resta de forces polítiques, és capaç de trenar acords. I jo crec que aquests dies, amb tota la dificultat del món, però molta gent està veient una persona que dona confiança. I jo crec que això és un tema, és una vessant importantíssima en el moment d'afrontar una crisi tan dura com la que estem travessant. Bé, jo que sóc franciscà, senyor Iceta, li diré que el veig com un home que té molta paciència franciscana, perquè es troba en una situació molt complicada. Senyor Iceta, tots aquests llibres que té aquí, tan macos aquí darrere, algun d'ells que ens pugui recomanar, algun llibre d'aquests que té aquí darrere? Ui, precisament els que tinc aquí darrere són els clàssics, diríem, de pensament d'esquerres i alguns d'ells molt antics. O sigui que en els que tinc aquí darrere, potser els més recents són algun que he escrit jo. Hi ha un que es diu la Tercera Via, que explica com intentar resoldre el conflicte que tenim dins de Catalunya i en la nostra relació amb la resta d'Espanya. Potser us recomanaria aquest, però vaja, aquí trobareu al darrere meu tota mena de clàssics, llibres també d'història, trobaríeu també la trista història de la Guerra Civil. Hi ha molta, molta, molta cosa. Potser el més actual són de pensament polític contemporani. Hi ha un llibre molt interessant d'Isidre Moles que parla de les arrels teòriques de les esquerres catalanes. Hi ha llibres que tenen a veure amb persones a les que estimo i admiro. Trobaríeu moltes coses sobre el Xile d'Allende. En fi, però vaja, no sé si són les més útils en aquest moment. Hauríem de trobar altres lleixes amb llibres més actuals o que tinguessin una aplicació a la gestió pública. Aquests que tinc jo al darrere, la veritat, ara mateix em costaria trobar un que sigui útil per a aquesta situació. Bueno, doncs ho deixem aquí. Jo li agraeixo molt aquesta entrevista. Es troba bé, no, senyor Iceta? Es troba bé de salut, no? Doncs afortunadament sí, i la família també. Jo tinc la mare a casa seva, però fent-se ja molt gran, té ajuda perquè ja no pot viure sola, i hem tingut aquests dies doncs, una mica de susto perquè un dia va caure, va haver d'anar a l'hospital, però afortunadament li han fet proves, ella no té el virus i està eixerida, o sigui que estem contents. Doncs li agraeixo molt, doni-li una abraçada a la seva mare. I aquí, aquest programa Catalunya Opina, doncs també vull que sigui la casa de tots els socialistes. Senyor Iceta, li demano, sisplau, que no me abandonen en esta etapa del Catalunya Opina. Por favor, se lo pido. Esta es su casa, su mesa. No, us abandonarem perquè us... I vengan a compartir, pues, este espacio de televisió. No us abandonarem. Doncs li agraeixo molt, senyor Iceta. Una forta abraçada i fins aviat. Molt bé, així serà.